ensenyar ja me'n donava la satisfacció. Vull dir, no necessitava ni creus, ni medalles, perquè la meva... vocació. Ho tenia dins, i ho havia d'ensenyar. Ho tenia dins i ho havia d'ensenyar, així explicava Anna Santamaria la seva vocació ensenyant la llengua catalana. Ho feia al programa Entre Tres fa poques setmanes, a la seva darrera entrevista televisiva. Santamaria mor aquesta matinada als 93 anys d'edat. Avui ella obre l'informatiu, però també hi ha altres temes que avancem en titulars. El Vapor Universitari acull avui el primer fòrum Open Government Day i assisteixen experts en l'administració pública i líders del sector que debaten sobre el model de govern obert, transparent i participatiu. Sant Pere tindrà un mercat al costat del Mercat del Triomf a partir de setembre. Es tracta d'una experiència pilot que forma part de les mesures per la dinamització comercial de la zona. El Gremi d'Hostaleria proposa la primera ruta de combinats per fer ciutat i incentivar que la gent ompli els bars. En aquesta campanya, que ja està en marxa i durarà fins al 21 de juliol, hi participen 42 establiments. Molt bona tarda. La terrassenca Anna Santamaria mor aquesta nit als 93 anys. Feia tan sols un mes que havia rebut la Creu de Sant Jordi i havia passat per aquesta casa per oferir una entrevista al programa Entre Tres. Darrera alumna viva de Pompeu Fabra, no va parar mai de lluitar per la llengua i la cultura catalanes. La promotora cultural i professora de català, la terrassenca Anna Santamaria, ha mort la matinada de dijous als 93 anys. Santamaria va rebre el dimecres 15 de maig de mans del president de la Generalitat, Artur Mas, la Creu de Sant Jordi. Santamaria va ser premiada per la seva contribució, des de la ciutat de Terrassa, al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Darrere alumna viva de Pompeu Fabra, Anna Santamaria es va vincular a Òmnium Cultural i a la seva campanya Català a l'Escola a partir de 1970. Des d'aquesta i d'altres iniciatives va dur a terme una tasca d'ensenyament de la llengua i d'extensió de la catalanitat, i més en èpoques quan el català estava prohibit. L'any 2000, Anna Santamaria va rebre també la medalla de la ciutat de Terrassa i el 2009 va ser distingida amb el guardó de Terrassenca de l'any. L'alcalde Jordi Ballart ha qualificat la seva mort com una gran pèrdua per la ciutat. A més, ha destacat l'important paper d'Anna Santamaria com a terrassenca i també el seu treball a favor d'una escola pública en català. Bé, doncs és una notícia, la veritat és que molt trista, que lamentem profundament. Ella ha sigut una persona terrassenca de prou des de fa molts anys, una persona que té la medalla de la ciutat, té la Creu de Sant Jordi, i una persona que va fer molt per la normalització de la llengua catalana, per l'escola pública en català, i va ser una activista des de fa molts anys en diverses entitats de la ciutat. Per tant, doncs és molt trist aquesta notícia per la ciutat. La cerimònia de comiat de Santamaria se celebrarà aquest divendres a les 4 de la tarda a la parròquia del Sant Esperit. Canal Terrassa tornarà a emetre el programa Entre Tres, dedicat a Santamaria, avui dijous a les 9 del vespre. Les roses que eren d'aquest color. L'Ajuntament de Terrassa celebra avui l'Open Government Day, una iniciativa que vol debatre i analitzar els avantatges de governar de forma més transparent. Una transparència que pot evitar la corrupció, per exemple. Això ho ha afirmat en la seva ponència Manel Villoria, membre del Consell d'Administració de Transparència Internacional. El Vapor Universitari acull avui el primer fòrum de debat anomenat Open Government Day. L'ha impulsat l'Ajuntament de Terrassa i té com a objectiu posar sobre la taula tots aquells elements que ajuden a un model de govern obert, transparent i participatiu. Hi assisteixen experts en l'administració pública i líders del sector. L'alcalde Jordi Ballart ha inaugurat la jornada en què ha destacat els avenços que ha fet Terrassa en aquest camp i que la transparència és un instrument per lluitar contra la corrupció. Cuanto más cerca está un gobierno de la ciudadanía, menos puede dejar de tenerla en cuenta o de actuar de modo oscuro y poco transparente, y no digo que no sea imposible. Para desgracia nuestra, los excesivos y deprimentes casos de corrupción que vemos a todos niveles nos indican que es posible, en efecto, gobernar de espaldas a los ciudadanos, incluso en contra de sus intereses, y para ello hay que cumplir dos condiciones. Se describen en dos palabras muy contundentes: mentira i deshonestitat. La ponència que ha obert l'Open Government Day ha estat la de Manuel Villoria, membre del Consell d'Administració de Transparència Internacional. Villoria ha dit que la transparència dificulta la corrupció i afavoreix el creixement econòmic. També ha criticat que Espanya és l'únic país de la Unió Europea on els ciutadans no tenen dret d'accés a les dades del govern. La transparència el que permet és que el ciutadà pugui rendir comptes a l'administració.
pongan ustedes todo ahí para que los ciudadanos se conviertan en interventores desde el sofá. Es decir, ¿usted por qué se ha gastado el dinero en esto? ¿Cómo es posible que en este ayuntamiento se pague al triple de precio esto que en este otro? Entonces, a partir de ahí, como ven, la transparencia genera gobiernos más eficaces, más eficientes y probablemente más honestos, ¿no? Els altres beneficis de la transparència són la possibilitat de participar en l'elaboració de lleis, la generació col·lectiva de coneixement i la col·laboració entre ciutadà i govern. Terrassa l'any 2012 va assolir un excel·lent en el darrer índex de transparència dels ajuntaments. Desenes de persones s'han concentrat aquest dimecres a la tarda a favor de l'ensenyament públic. Ho han fet a la plaça Vella amb les ja conegudes samarretes grogues i al ritme de gralles, tabals i xiulets. Una protesta convocada per l'Assemblea Groga sota el lema Terrassa surt al carrer per una educació pública. Segons han explicat, el curs s'acaba, però no la lluita per una escola laica i amb igualtat d'oportunitats. A la convocatòria s'hi han sumat altres col·lectius en suport d'un ensenyament per a tothom. L'Assemblea compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, que defensa una educació pública de qualitat i igualitària. Que el curs acaba, però que la lluita no, que cada vegada les condicions dels docents doncs són més desfavorables i que estan tancant escoles públiques mentre segueixen financiant a l'escola doncs, elitista, segregadora, privada i en molts casos de l'Opus Dei. No? Llavors no ens sembla just que aquests diners vagin destinats a la privada i no vagin a la pública. Això en quant al tancament d'escoles i en quant a la precarització del professorat, doncs, bueno, tornem a tenir un munt de companys que van al carrer i bueno, això una mica indicada que aquí no hem aturat i que tot el contrari, que anem a preparar un inici de curs fort. Terrassa tindrà un nou mercat setmanal. Amb aquesta iniciativa, Ajuntament i comerciants volen dinamitzar el comerç de la zona. Obrirà els dijous a partir del setembre i estarà ubicat a Sant Pere, molt a prop del Mercat del Triomf. Sant Pere tindrà un mercat setmanal exterior al costat del Mercat del Triomf a partir de setembre. Es tracta d'una experiència pilot que forma part de les mesures que des del Servei de Comerç de l'Ajuntament i d'acord amb els comerciants del barri es volen dur a terme per la dinamització comercial de la zona. Aquest nou mercat tindrà una freqüència setmanal, en concret els dijous a la tarda, i constarà d'entre 14 i 18 parades de venda de productes multisectorials que complementin l'oferta comercial dels establiments ja existents al barri. Per tal de facilitar l'accés dels usuaris a les parades i no interferint el trànsit de la zona, el mercat s'ubicarà al vial lateral sud del Mercat del Triomf, de manera que els vehicles que baixin pel carrer Bartomeu Amat i vulguin anar en direcció al carrer Ample podran girar l'alçada del carrer Catalunya. Pel que fa a l'ocupació d'aquestes parades, es donarà prioritat al comerç de l'entorn, però no es descarta que puguin participar-hi també altres comerciants que possibilitin una oferta diversificada i reforcin el mercat i l'eix comercial de Sant Pere. Fa uns dies, l'empresa Menchen va anunciar que s'instal·laria a Terrassa, en un centre de recerca, un tema que aquest dimecres ha arribat al Parlament de Catalunya. El conseller d'Empresa, Felip Puig, s'ha felicitat pel fet que la companyia alemanya s'ubiqui a Catalunya. Una consultoria internacional qualifica Catalunya com un país amb un gran potencial innovador i tecnològic per damunt de la mitjana europea i espanyola i la situa en la franja alta dels països intermitjos, a tocar dels països nòrdics i de centre Europa. Així ho ha revelat al Parlament el conseller d'Empresa i Ocupació, que ha posat d'exemple la decisió de l'empresa alemanya Menchen d'instal·lar el seu departament de recerca al terrassenc centre tecnològic Leitat. Aquesta empresa, Menchen, instal·lada a Molins de Rei des de l'any 96, de matriu familiar però multinacional, amb plantes arreu del món, que està especialitzada en temes i productes i solucions de packaging, ha decidit ubicar el seu centre de suport a la innovació en col·laboració amb un dels centres tecnològics de la xarxa Tecnio, un dels més rellevants, l'EITAT, en aquest cas al nostre país. Aquesta empresa hagués pogut optar per instal·lar aquest centre d'innovació a qualsevol de les seves plantes a Alemanya, a Rússia, a Xina, als Estats Units o fins i tot a Xina i a Rússia. No? I en canvi ha decidit fer-ho a Catalunya. Ha decidit fer-ho a Catalunya perquè aquí ha trobat un entorn propici precisament per la innovació, per la internacionalització i pel suport d'un entorn industrial i també d'innovació i de recerca molt adient. Puig ha contestat a una pregunta del diputat Josep Rull sobre l'acord de concertació laboral que exercirà la Generalitat en cas de conflicte pel conveni entre empresa i treballadors.
Després de 17 anys a Molins de Rei, la multinacional alemanya Menchen desenvoluparà a Terrassa la millora dels seus processos d'embalatge que després patentarà i comercialitzarà entre els seus clients. 25 extreballadors de 5 caixes catalanes ja desaparegudes han estat imputades per un jutjat de Barcelona. Així ho han publicat diferents mitjans de comunicació. Se'ls acusa d'un delicte de frau en temes immobiliaris per valor de 6 milions d'euros. Són antics empleats de Caixa Terrassa, Caixa Manlleu, Caixa Navarra, Caixa Espanya i Caixa Laietana. La informació publicada menciona, com a titular d'una companyia que hauria cobrat 500.000 d'euros, l'esposa d'un representant de Caixa Terrassa en una societat immobiliària. També s'haurien abonat despeses d'urbanització d'un solar sense haver-se executat. Una funda de roba per a ordinadors portàtils i smartphones amb un panell solar que permet carregar el dispositiu. És una idea innovadora d'estudiants d'enginyeria de la UPC a Terrassa, però n'hi ha més. Ara només falta passar-les del paper a la realitat. Tres grups d'estudiants de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de la UPC han presentat tres propostes innovadores per aconseguir més eficiència energètica, fent servir tecnologies relacionades amb l'electrònica. Aquests tipus de projectes permeten als alumnes posar en pràctica els coneixements d'electrònica adquirits al llarg de la carrera. Es tracta de projectes plasmats sobre el paper i que podrien fabricar-se, és a dir, que físicament encara no existeixen. Dels treballs presentats destaca una innovadora funda de roba per a ordinadors portàtils i smartphones equipada amb un primíssim panell solar mitjançant el qual es pot acumular energia per carregar el dispositiu. El seu cost de fabricació seria de 250 euros. Els aparells mòbils podrien carregar-se amb aquesta funda solar en unes 20 hores en un dia assolellat. És dir, jo estic amb el meu portàtil treballant i no tinc que estar connectat a la xarxa elèctrica per estar activant energies que no siguin renovables. No, llavors és una manera de que sempre intentem pues, tenir la màxima eficiència energètica quan estem treballant. No? Una altra de les propostes de l'UPC és un sistema intel·ligent d'aparcament a les grans ciutats i batejat com Smart Park. Permetria trobar aparcament més ràpidament gràcies a uns sensors electrònics col·locats a les voreres com si fossin rajoles. El seu cost, 25 euros. Ens vam imaginar un sistema per tal de que ens condueixi a un lloc lliure on poguéssim aparcar sense tenir que donar voltes al barri. Llavors, amb aquest sistema, té uns sensors que detecten si la plaça és lliure o és ocupada i amb una aplicació Android al mòbil ens guiarà a aquesta plaça lliure. El tercer treball porta el nom de KERS. És un sistema que augmentaria la vida de les bateries dels vehicles de tracció mecànica i milloraria l'acceleració. El KERS és un sistema que es va introduir als monoplaces de Fórmula 1 l'any 2009 i que ara alguns fabricants d'automòbils ja inclouen en models comercials híbrids. Fa dos anys, Francisca Arevalo, de 62 anys, va morir assassinada a Can Anglada després de rebre 100 ganivetades. El presumpte assassí era un veí de 81 anys amb qui havia tingut disputes veïnals. El 25 d'octubre començarà el judici i la família de la víctima ha engegat una campanya per recordar-la. Francisca Arevalo tenia 62 anys quan va morir assassinada després de rebre més de 100 ganivetades. Va ser el 27 de juliol de 2011 després d'una disputa veïnal a Can Anglada. Ara fa gairebé dos anys. El proper 4 de novembre està previst el judici per l'assassinat de Francisca. Serà a Barcelona i comptarà amb un jurat popular. Per això la seva família ha posat en marxa una campanya per recordar-la, rememorar els fets i reclamar justícia. Volem justícia perquè considerem que els fets no són d'una sola persona. 100 punyalades en dos minuts o tres a una persona no ho fa un home de 81 anys ni un home de 60 com jo. Les mobilitzacions per recordar els fets i que la ciutadania en prengui consciència han començat aquest dimecres a la plaça del Cementiri Vell, però s'estendran per diferents barris en les properes setmanes. Llavors és fer una miqueta a tot arreu, donar-lo a conèixer bé a tots els barris, que més o menys ho coneixen, però és recordar-ho una miqueta per fer ressò i després el dia 25 d'octubre fer la trobada forta, perquè són a 10 dies abans del judici que almenys les persones que vagin al jurat popular estiguin assabentades d'algo. Durant l'acte, Rosa Maria Vives ha llegit un manifest en nom de la família i s'ha fet un minut de silenci per la víctima. Mal debut de la selecció espanyola de waterpolo als Jocs del Mediterrani. El combinat de Rafa Aguilar ha perdut 8-7 contra Croàcia. Els grans protagonistes del partit han estat els dos jugadors del Club Natació Terrassa, Ricard Alarcón, autor de dos gols, i el nou porter, Iñaki Aguilar.
Aquest dimecres han començat a Mersi, en Turquia, els Jocs del Mediterrani. La selecció espanyola masculina de waterpolo, que dirigeix l'agadenc Rafa Aguilar, ha debutat amb derrota, en perdre per 8-7 contra Croàcia. En aquest primer partit, els grans protagonistes han estat els dos jugadors del Club Natació Terrassa, en Ricard Alarcón, autor de dos gols, i el porter Iñaki Aguilar. Espanya s'ha vist sorpresa per la gran efectivitat en atac dels croats, que s'han col·locat 4-0 a l'inici del segon quart. L'equip d'Aguilar no ha aconseguit materialitzar el seu primer gol fins al minut 12 de partit, però Croàcia no s'ha deixat sorprendre i marxava al descans amb un favorable 5-2. Dues dianes més dels croats a la represa han col·locat un 7-2 que semblava irremuntable. Ha estat llavors quan Espanya ha reaccionat i ha estat a punt fins i tot d'empatar. A la bona actuació d'Aguilar sota pals s'ha d'afegir l'aportació ofensiva de l'Arcón. L'agadenc ha fet dos gols i ha estat conjuntament amb el verd espanyol els màxims realitzadors del combinat nacional. El parcial de 0-4 en el darrer quart, però, no ha servit per equilibrar el partit. Divendres Espanya s'enfrontarà contra els anfitrions Turquia amb l'objectiu de sumar el seu primer triomf. I continuem amb hoquei herba. Espanya ha perdut aquest dimecres als quarts de final de la World League masculina. El combinat nacional ha caigut contra Nova Zelanda per 1-0. L'únic gol del partit l'ha aconseguit Hugo Inglis en el minut 14, aprofitant una badada de la defensa espanyola. Amb aquest resultat, el combinat de Salva Indurain es queda sense la classificació directa per al Mundial de l'any vinent. Tot i això, el bitllet per a l'AIA passa per acabar cinquè en la World League, això sí, depenent de tercers, o bé guanyant l'europeu que se celebra el mes d'agost. I no deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de patins, perquè tres jugadores de l'esfèric han estat convocades per dur a terme una concentració amb la selecció espanyola absoluta. El seleccionador Alberto Mazón ha cridat a la portera Noelia de la Penya i a les jugadores Regina Flix i Sílvia Ferrer per dur una sessió tècnica al CAR de Sant Cugat aquest divendres i dissabte. La llista la integren 30 jugadores, la majoria d'elles de l'hoquei Lliga, que participaran en dues sessions de control. Només una de les convocades és internacional absoluta i l'objectiu d'aquesta concentració és fer un scouting de jugadores que podrien formar part de la selecció espanyola en futures competicions. La més propera és el Campionat d'Europa, que s'ha de disputar al setembre a Mieres, Astúries. I amb gimnàstica artística, Laura Gamell és la nova campiona de Catalunya en les categories júnior i absoluta. L'atleta del Club Gimnàstic Terrassa va aconseguir el títol aquest cap de setmana a Vic. Laura Gamell s'ha proclamat campiona de Catalunya de gimnàstica artística femenina, tant en categoria júnior com en absoluta, després de fer una actuació brillant a la fase final del campionat disputat aquest passat cap de setmana a Vic. La gimnasta del Club Gimnàstic Terrassa es va imposar en tots els aparells, confirmant la garenca com la millor gimnasta catalana del moment. A més, Gamell es va endur el trofeu de la Secretaria General de l'Esport i la medalla de la Unió de Federacions Esportives Catalanes. Les darreres actuacions de la terrassenca no han passat desapercebudes pel seleccionador espanyol, que l'ha inclòs en l'equip que participarà al juliol en el Festival Olímpic de la Joventut Europea, que tindrà lloc a Utrecht, Holanda. Dos dies més tard, Gamell culminarà la temporada amb la seva participació en el Campionat d'Espanya, que es disputarà a València. Respecte al Campionat de Catalunya, també s'ha de destacar la tercera i quarta posició de Marta Sánchez i Laia Forté en el nivell 6 de via olímpica. Les dues gimnastes del Gimnàstic Terrassa han completat una bona temporada en el seu primer any en aquest nivell, confirmant-les com les grans promeses del futur del club egarenc. Day Night, no et quedis glaçat, surt i trenca el gel. Aquest és el nom de la nova ruta que ens proposa el Gremi d'Hostaleria de Terrassa. Del 21 de juny al 21 de juliol es podran tastar combinats a més d'una quarantena de locals de la ciutat. Hi haurà premis per als millors còctels i per als participants.
Nova iniciativa del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca per fer ciutat i incentivar que la gent ompli els bars. Aquesta vegada proposen la primera ruta de combinats a Terrassa, Dine Night. No et quedis glaçat, surt i trenca el gel. 42 establiments agremiats amb el suport de Coca-Cola i Nordic participen en aquesta campanya que ja està en marxa i es perllongarà fins al 21 de juliol. Tracta de anar als diferents establiments, a cada un ha seleccionat un combinat, tots són relacionats amb la Coca-Cola i amb la tònica, llimona i taronja Nòrdic, i d'aquí traurem el millor combinat de la ciutat. Els bars diurns vendran les copes a 6 euros i els nocturns a 8. En una targeta, els clients hauran de puntuar els combinats i així es podrà votar el millor de la ciutat. També hi haurà premis pels clients. Cada local posarà el seu segell a la targeta. A partir de 3 segells, 3 consumicions en dies i establiments diferents hi ha premi. Al màxim, 10 segells té com a obsequi una televisió petita. És l'art contemporani elitista i difícil d'entendre o gaudir? Trencar aquest tòpic i apropar els ciutadans a l'art contemporani és l'objectiu del cicle Arnau, organitzat per l'Ajuntament. A través de diverses xerrades temàtiques a càrrec de la crítica d'art i professora de la Universitat de Barcelona, Pilar Bonet, els assistents han pogut introduir-se en aquesta corrent artística i conèixer les claus de l'art actual. Aquest dimecres la Casa Soler i Palet ha estat l'escenari de la sisena i darrera xerrada del cicle. En aquesta ocasió, Bonet ha reflexionat sobre els artistes que treballen inspirant-se en la ciutat. Les conferències són gratuïtes i obertes a tothom amb reserva prèvia. En anteriors sessions s'han analitzat qüestions com ara la pintura i escultura actuals o qui valora l'art d'ara i com ho fa. Davant l'èxit de participació al cicle, els organitzadors tornaran a fer una nova edició l'any que ve. I per tant, és una qüestió que té... Pels graons de les cases on refreda la calç, munten lentes les ombres. Les finestres obertes al gran crepuscle miren llunyanies incertes. Són versos del poeta i traductor eivissenc Marià Villangómez, que es van poder escoltar ahir a la tarda a l'Ateneu Terrassenc. L'acte estava organitzat per l'Associació de Poetes Terrassens. Villangómez va néixer el 1913 en una família de metges i farmacèutics a Eivissa, però ja de ben jove es va decantar per l'estudi de les lletres. Durant la Guerra Civil va lluitar al bàndol de Franco. Després de la guerra es va incorporar a l'ensenyança com a mestre. El seu món literari s'identifica sempre amb el paisatge i la gent de les Pitiuses i té com a influències Carles Riba i els poetes de la generació del 27. L'any 1984 va rebre la Creu de Sant Jordi i el 89 va ser guardonat amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes per la seva trajectòria literària i cívica. Entre associacions, entre poetes, entre lletres marines, escriu, Maria Villangómez s'ha trobat. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tenen més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i al Twitter. Gràcies per la seva atenció, que vagi molt bé. Fins demà.